L'estat espanyol ja té president i el té gràcies a l'independentisme català. Esquerra i Junts, però, han treballat per separat en les negociacions per investir a Pedro Sánchez. Una mostra més de la distància i la fricció que ha anat en augment entre aquests dos espais polítics des de 2017. Ara que ha passat la investidura, analitzem el futur de les relacions polítiques a Catalunya amb el politòleg Marc Sanjaume. Jo sóc la Laura Tapioles i avui, al Temporitzador, l'independentisme després de la investidura. En 7 minuts. 3, 2, 1... El Temporitzador, un podcast del setmanari El Temps. Marc, com queda l'independentisme polític després de la investidura, de l'amnistia, de Rodalies i dels acords fiscals? Els acords d'investidura em sembla que són un gir important al guió de la política catalana i també de l'independentisme respecte al que havíem vist els darrers anys. Per primera vegada, doncs, des del 2017, els dos grans partits independentistes adopten una posició similar, una posició estratègica centrada doncs, en cercar l'acord i en explorar la via acordada, i ho fan negociant per separat, amb dues taules de negociació diferenciades, però penso que la notícia doncs, més important és sobretot el gir estratègic de Junts, que ha considerat doncs, necessari o ha considerat oportú apostar per aquesta via acordada. Parlem en concret de la relació d'Esquerra i Junts, que, com dèiem, han negociat per separat a la investidura amb Pedro Sánchez. Creus que el fet que tots dos hagin votat sí a la seva investidura serà un motiu de suavitzar les relacions o que més aviat generarà fricció o més fricció entre aquests dos partits? Sí, jo penso que aquest nou escenari és una oportunitat. El fet que els dos partits independentistes doncs, més forts a les eleccions catalanes tinguin una mateixa orientació estratègica, doncs això permet, òbviament, explorar un nou escenari, no? Evidentment, aquests dos partits, Junts i Esquerra, estan en competència permanent, diguéssim, són dos actors que competeixen i que a les properes eleccions catalanes seguiran competint, però més enllà d'això sí que crec que aquesta coincidència estratègica pot obrir un nou marc. Parlem de la tornada de dues figures importants, de Puigdemont i de Junqueras, no només a Catalunya, sinó també al món de la política, fins i tot de la possibilitat que es presentin en unes noves eleccions. Com creus que això afectarà a la relació entre aquests dos partits? Penso que l'aspecte dels lideratges és clau, no? Esquerra Republicana té un lideratge que és la Generalitat de Catalunya, que és la presidència de la Generalitat, amb la figura d'en Pere Aragonès, però també té en la figura d'Oriol Junqueras un altre líder que ha estat governant el partit, liderant el partit ara ja més d'una dècada, i que és una de les figures claus del 2017 i de l'estratègia que va seguir l'independentisme en el passat, no? Penso que aquest doble lideratge Esquerra Republicana és un aspecte que té característiques positives, però a la vegada genera una fricció, no? Entre qui podria ser, sobretot de cara a unes properes eleccions catalanes, no? En el cas de Junts, en menor mesura, perquè Junts ara va decidir sortir del govern, però sí que el capital polític que representa el Carles Puigdemont com a president a l'exili, no? Com a expresident a l'exili, doncs penso que és també un aspecte molt rellevant, no? Crec que aquí hi ha dos grans escenaris, més enllà de quins siguin els lideratges, però penso que hi ha dos grans escenaris aquí, dos extrems, no? Un extrem seria una confrontació, una nova confrontació en unes eleccions dels líders dels partits del 2017, no? Per tant, un revival de la confrontació del 2017 i, d'altra banda, un escenari completament oposat, potser més en la línia d'explorar aquest nou cicle de la política catalana, seria tot el contrari, no? Que en unes properes eleccions hi hagués una confrontació de nous líders, per exemple, entre l'actual president de la Generalitat i un altre líder de Junts. Per tant, Marc, si et demano un judici de valors, escolliries el segon escenari com a escenari més beneficiós, un escenari en què hi ha nous líders polítics, o, per exemple, l'actual líder d'Esquerra Republicana, més que no un escenari en què Junqueras i Puigdemont tornessin a ser els líders dels dos espais polítics?
A mi em sembla que aquesta valoració correspon més aviat als partits polítics, no? Però sí que em sembla una cosa, i és que si el país vol explorar aquest nou cicle polític amb tota la seva profunditat i amb tot el seu significat, que pot ser doncs, un punt i final o un punt i seguit del procés i de tota l'estratègia que va seguir l'independentisme en el passat, doncs és imperatiu explorar nous lideratges. El 2025, si no s'anticipen, hi ha d'haver eleccions a Catalunya. Com creus que aquestes eleccions futures poden afectar la relació entre Junts i Esquerra i el PSOE? És evident que l'acord d'investidura de Pedro Sánchez ha obert molt més el joc a les aliances electorals, no? La política espanyola és la política catalana també, és una política multinivell, els partits juguen a diversos nivells, no? Més fins i tot que altres països, no? Perquè en el cas espanyol doncs, hi ha la política estatal, la política autonòmica, la política local, etc. No? Vam veure les darreres estimacions que feia el CEO amb unes forquilles molt grans i amb una incertesa molt gran encara, també molt lligada a quins seran aquests lideratges que comentàvem abans i per tant fa de mal dir quin serà l'escenari concret a l'hora de fer pactes, però sí que sembla que una majoria absoluta d'un sol partit queda molt lluny, no? Per tant, és evident que faran falta acords, faran falta pactes. És una època d'explorar noves possibilitats i d'explorar noves narratives, també sobre l'aposta independentista, que ja fa anys que van fer aquests partits i que potser requereix d'aquest debat i d'una estratègia sobre quines aliances es formen i amb quins partits es comparteixen les propostes que es facin a l'Estat en termes de les preferències territorials, d'un potencial referèndum o d'un potencial acord sobre la qüestió territorial. Marc, això és tot. Moltíssimes gràcies pel teu temps. Molt bé, gràcies a vosaltres. El Temporitzador és un podcast del setmanari El Temps. La realització és d'Idea Sonora, la direcció d'art de Laura Xifra i la veu profunda de l'entradeta de Jan Brugueres. Jo sóc la Laura Tapioles i ens veiem la setmana que ve.